des del sostre del terrat, diminut aixeca el cap, telescopis i un perfecte càlcul de les hores, previsions d'acostament d'un cometa sense vent. Ell espera tan pacient la línia recta dels seus ulls. Plouen decimals que s'encenen. I a la nit, a 250.000 quilòmetres d'aquí, ui, quantes vegades? Ja és la quarta o la cinquena. Quantes vegades has guanyat? Dos, sí. I a millor temps que té? Jo diria que ha sigut aquest any. L'any passat tenia 35 poquet i aquest any he baixat a 35. Molt bé. Molt bé. Enhorabona. Gràcies. I fa llarg aquell moment, tan fugaç com el present. He patit molt, però bueno, m'ha agradat una mica això i, bueno, un altre any millor. Molt bé. Ja està, no puc parlar. Mira, mira. Però dura. Dura? Sí, home. A punt, preparar perquè la gent acabi de córrer i recollir les samarretes. Aquest any és de color taronja, com el nostre club. Com el nostre club. 30 anys, corrent junts. Ramon Berrueto, el reconeixement. Aquests 30 anys de promoció esportiva dins del barri de Llanistan.